Benvinguda a una nova meditació guiada d'inspirament.com. A continuació, una meditació d'atenció a la respiració. Començarem, com sempre, a poc, adoptant una postura còmoda per a aquest moment. Pots seure amb l'esquena recta, mantenint el cos relaxat, o, si ho prefereixes, estirar-te o fins i tot estar dret o dreta. Deixa que el cos trobi la seva posició natural. Recorda unes paraules de Jon Kabat-Zinn que ressonen profundament entre els qui practiquen mindfulness arreu del món. Meditar és un acte d'amor cap a un mateix. Medita com un gest d'amor, no pas per arreglar o solucionar res. Potser descobreixes que n'hi ha prou amb acompanyar-te, amb ser amable, amb estar present per a tu mateix, ara i aquí. Amb aquest esperit, porta ara la teva atenció al cos. Fem unes inspiracions i exhalacions profundes. Inspirem. Exhalem. Inspirem. Exhalem. Comencem per la part superior. El cap, la coroneta, el rostre. Observa les sensacions que hi ha. Temperatura, contacte, algun moviment subtil. Segueix baixant cap al clatell i la gola, amb calma i curiositat. Recorre tot el cos al teu propi ritme, descobrint zones agradables i altres que potser no ho són tant. I si hi ha parts on no sents res, simplement observa-ho també. Tot forma part d'aquesta experiència viva que ets tu. Nota el contacte, la temperatura, algun petit tremolor, potser una lleugera pessigüelleta. Si et sorprens pensant en el teu cos, torna a sentir-lo. Quan tornes al sentir, tornes al present. I en el present és on hi ha totes les possibilitats. Ara, des de les sensacions generals del cos, porta a poc la teva atenció cap a la respiració. Explora on la notes més clarament ara. Potser al nas, al pit o a l'abdomen. Deixa que sigui la teva àncora, un espai segur i accessible. Observa el moviment natural de l'aire que entra i surt. Cada inhalació és nova.
l'exhalació et buida i et renova. Potser notes comoditat o benestar simplement per estar aquí. I potser de tant en tant la ment se'n va i ho fa buscant records, pensaments, plans. Quan t'adonis d'això, agraeix-te haver-ho vist i torna amb suavitat i amabilitat a la respiració. Aquest retorn és la pràctica. Respira i observa. A la respiració no hi ha pensament. Només moviment, contacte, calor, humitat, vida. Permet apreciar el ritme natural del teu respirar. Ràpid o lent, profund o superficial. Sigui com sigui, és perfecte. Et manté en vida. Ara, des d'aquesta calma, pots dirigir la teva atenció al món dels pensaments. Observa'ls com si fossin núvols en un cel immens. Alguns són grans i densos. D'altres, petits i transparents. Tots formen part del mateix cel. Però recorda, tu no ets aquesta nuvolada. Tampoc ets el cel. Ets qui observa el moviment dels pensaments. Potser hi ha algun d'aquests pensaments que ara és molt present. Pots reconèixer-lo, observar-lo sense analitzar-lo ni voler-lo canviar. Només adonar-te'n. I si apareix un pensament més difícil, pots simplement observar-lo des de la distància, com qui mira un núvol passar. No cal entrar-hi ni resoldre res ara. Si notes que el pensament et remou o et pesa, torna a la respiració, torna al cos. Pots dir-te en silenci, trio anar del cap al cos. Respira. Sent el cos. Sent el pes. El contacte amb la cadira o el terra. Aquest pot ser ara el teu refugi, el teu lloc segur.
Si vols, pots portar les mans al pit just a sobre el cor. Sent el seu tacte, la seva calidesa. Digue't a tu mateix o a tu mateixa: trio cuidar-me, trio renovar la meva energia. I potser demà, amb una mirada més clara, podràs tornar a allò que avui has deixat reposar. Potser fins i tot ja no hi serà. Abans de finalitzar aquesta meditació, regala't unes paraules d'agraïment, una frase breu que t'acompanyi. Gràcies per aquest temps per a mi. Ho estic fent el millor que puc, ara i aquí. Deixa que aquesta frase quedi dins teu, com un tresor guardat en el teu espai interior. Cada pràctica, cada meditació deixa una empremta. Confia que aquest moment també ho farà. Ara, a poc torna amb la teva atenció al lloc on ets. Sent el cos, l'espai, l'aire al voltant. I quan estiguis preparat o preparada, obre els ulls lentament, amb una sensació de calma i gratitud. Recorda que més endavant, quan et vagi bé, pots deixar els comentaris de com t'has sentit en aquesta meditació guiada, quin ha estat les sensacions que has percebut, i ho pots fer-ho en els comentaris que trobaràs en aquesta mateixa pàgina. Moltes gràcies. Fins a la propera meditació.